Més coses. Un home ha mort aquesta matinada quan ha estat colpejat per un cotxe mentre caminava per la carretera de Manacor a Porto Cristo, segons ha informat el 061. El succés ha ocorregut a 1:30 de la matinada. Al lloc dels fets s'han desplaçat dues ambulàncies del 061 i també efectius de la policia local de Manacor. Han trobat l'home ferit en parada cardiorrespiratòria. No han pogut reanimar-lo i ha mort en el lloc dels fets. Segons el 061, el finat és un home de 30 anys.